Les reaccions a la sentència del Tribunal Suprem pel procés continuen. El dimarts, l'ANC i Òmnium Cultural van convocar diverses segudes davant de les delegacions que el govern espanyol té a Catalunya. En el cas de Vic, es va fer davant dels jutjats a les 7 de la tarda. L'escenari es va instal·lar al nou parc de l'Hospital de la Santa Creu. En l'acte hi va participar el cantant de la iaia, Ernest Cruzats, i diferents voluntaris van llegir les cartes que els presos i preses polítiques han fet arribar des de la presó. A mesura que es va anar fent fosc i per acompanyar la música, els concentrats, tots asseguts a terra, van anar encenent les espelmes. Surt aigua de la font gelada, tants anys sense caure, és fresca i clara, un cel de llum. Acosta la mà i deixa'm caure, omple't la cara, que són llàgrimes blanques de plors de pescar. Gràcies, Maria.